Presa de temperatura i certificat Covid, aquest han estat els requisits per entrar aquest matí al pavelló Tagamanent per celebrar el 54è homenatge de la bellesa Canovelles, una cita tradicional al municipi que enguany ha canviat el format a causa de la pandèmia. Tot i això, més de 300 persones majors de 65 anys han tingut l'oportunitat de trobar-se i compartir una estona plegats. A mi ho trobo que molt bé, que està molt bé, que han de pensar en la gent gran, que en són molts. Ho trobo perfecte, sí, sí. Està molt bé perquè hi ha molta gent que no els veus a moltes vegades i avui és un dia que trobes molta gent coneguda. Es bonito de reencuentro, pasa que como estamos, pues hay que hacerlo sin esta circunstancia, pero espero que el año que viene podamos disfrutar como cada año en autocares por ahí, salida del pueblo. Can Palots ha estat cada any el punt de trobada per anar d'excursió a una destinació diferent. Enguany l'acte s'ha adaptat a les circumstàncies i s'ha realitzat en format d'esmorzar popular amb música en directe. Aquest any hem pogut fer un pas més que l'any passat, perquè l'any passat no es va poder-se fer res, i aquest any hem fet un esmorzar envers de l'excursió que estàvem tot el dia fora. Pel tema de Covid encara no està la situació com per emportar-te'n 900 i pico de persones a voltar tot un dia en algun lloc. Molt contents de recuperar aquest format, tot i que ens agradaria més, com sempre, anar a aquelles excursions que fèiem, que no és possible, no és possible ara, i per prudència i per coherència hem hagut de fer aquest tipus de format. L'homenatge té la voluntat d'agrair la feina feta i posar en valor la tasca dels més grans del municipi. L'acte s'ha organitzat en col·laboració amb algunes entitats del tercer sector, com la Fundació Vallès Oriental o l'empresa d'inserció social d'IMAS.